Soc el Lluís i us ensenyaré a escanejar el codi QR. Agafa el mòbil. Entra a Play Store o Apple Store, que són les botigues de les aplicacions. Busca l'aplicació. Escàner codi QR. És gratuïta. Clica al botó Instal·lar i espera. Ja està instal·lada. Clica al botó Abrir. Si vas a la pantalla principal del mòbil, ja veuràs l'aplicació instal·lada. Obre-la. Acosta el mòbil al requadre del codi. Pots entrar per Abrir navegador. També per l'enllaç de la pàgina web